Anem a provar el cotxe. En el que respecta al comportament, és un vehicle que, degut a la distància d'eixos, dona un comportament esportiu, compacte, amb un aplom molt elevat, però al mateix temps fàcil i confortable de portar. La línia posterior del Seat León Coupé, línia agressiva, deportiva, amb la qual aposta molt fort Seat i amb la qual es donarà molt a parlar.